Curs, doncs, curs d'ètica periodística al safareig. Vinga, endavant amb el Vivaldi. Aquest matí he trobat a la publicació online, al Llobregat, el següent titular. A veure. Viladecans rep el seu campió paralímpic amb els braços oberts. Compte. Ja. Compte perquè potser el redactor ja estava pensant en el cap de setmana i deia, tinc ganes de... Compte. Ja t'entenc. Compte ja perquè considero, ja per considero que no és un bon titular. Jo crec que un bon titular hagués sigut, per exemple... Em pot confondre, vols dir. Sí, clar, Viladecans rep emocionat el seu campió paraolímpic, això estaria bé. Viladecans a flor de pell amb el seu campió paraolímpic, per exemple. Si aquest, aquest redactor tenia ganes de jugar... Sí. Anem a jugar. Anem a jugar. Jo diria, per exemple, el titular seria Viladecans es deixa arrencar un braç per rebre el campió paralímpic, però no és el recomano. Home, per favor, home. Aquest no. Recomano els que jo he dit. Sí, sí. Viladecans rep emocionat o Viladecans a flor de pell amb el seu campió paralímpic. I fins aquí el curs d'ètica periodística dels safarets. Ja, vinga. Fins aquí Vivaldi. Va, ja pot ser el Vivaldi. Mira, sí, perquè, a veure... Secció curta, però... bueno, clar, perquè, a veure... Ben embolcallada, això sí. Sempre ve de gust, sentir el Vivaldi. I també important la redacció dels titulars. Important. Cura amb això. Compte. Les comes, la formació, diguéssim, l'ordre de la frase. Una coma canvia el sentit de tot. La morfologia, que diuen. Compte.